Hola, estem así en Aixàtiva, ciutat dels mil pixorros. Nadie es profeta en su tierra menos Benavente el Blanco, que se'n va anar a l'Himalaya a gastar-se tota la fortuna que havia furtat i va baixar encarregat de moltes caixes plenes de merda punta pala. Així, en el cor de la costera, Xàtiva cremada, casa de Felipe el de Borbó i zona d'esplai de molts botiflers, hem vingut a preguntar-li a la gent de Xàtiva què opina del seu molt honorable i exalcalde Don Alfonso Rus. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000, 11.000 i 12.000 euros. 2 milions de peles. Vostès coneixen al senyor exalcalde, don Alfonso? Vivia així, el coneixia. Ha sigut una decepció molt gran per als habitants de Xàtiva? O... Pues jo crec que sí, una decepció gran perquè la veritat és que porta molts anys en Xàtiva i és una persona que pensaven que era prou coherent. No ell, sinó molt, una decepció molt de molta gent del Partit Popular. Se veía venir algo, Muchos ciudadanos de aquí de Xàtiva ya sabíamos lo que había y lo increíble es que haya sido ahora y no hace a lo mejor 5 o 10 años. Si ho sabia tot el món, en general, no és només ell, tots els polítics en general són corruptes. Sí. Volia preguntar-li sobre l'opinió que li mereix el personatge de Marcos Benavent de Benigànim, que estava dins de la presumpta trama, ho sabia tot i ha tingut un canvi, sobre el seu canvi que ha tingut. Sí, el canvi que ha sigut que un home de confiança, que al fi i al cap pareix que ha demostrat que no era de tal confiança i el que vostè diu, un personatge. Antes anava sempre a ficar de traje, anava en el moño engominat y ahora pues parece que siga el pastor de ovellas, parece que siga un pastor de ovellas. Entonces hemos respetos para los pastores. No és una persona humana, és un enredador i moltes coses més que se li podia dir. Però bé, tot passa en la vida i el que se fa mal sempre és mal. Pues mira, això és uno que ara li ha vingut bé cantar para veure si estava un tracte perquè ell estava en tota la merda i el que tenia un seguro de vida. Jo grave això i si algun dia me'n veig mal, ho solte tot i ja està, un altre delinqüent com els altres. Bé, mos trobem així a la plaça del monument a José Rivera, l'Espanyoleto, ja sabeu, un gran artista contemporani d'aquest moviment cultural i artístic era el 500, que va ser iniciat per la factoria de cotxes Fiat en els anys 90 amb el seu cotxe, el 400 XI i el 500 per a ell i per a ella. Estem així en el Museu de l'Almodí, on podeu comprovar que està l'escut d'armes de la casa de Rus, en el gran Juego de Tronos valencià. Ahí podem veure tota la seva alegoria en l'espasa, en el bàculo, en el retor, i després té ahí una tauleta que és una escaleta perquè ell pugui pujar damunt les taules per parlar. Winter is coming. La casa de Camps, la casa Barberà, la casa de Blasco, així tinguem també la casa de putes, que és el que són tots, bàsicament. Així tinguem la cara de Marcos Benavent antes de deixar-se barba. Així estem davant del famós quadre de Felip Dan Jou i res, recordar-vos que no tots els mals venen d'Almansa, sinó que d'Aixàtiva mateixa també poden vindre. Creu vostè que pot haver algun tipus de manipulació que siga molt menys de lo que se li acusa per tal de derrocar-lo políticament? Això crec i estic segur de que sí. Crec que les coses avui en dia se manipulen massa, se magnifiquen massa i n'hi ha gent que té el que per a uns és un dit, per a altres és mig braç. Però vamos, jo crec que sí. I ja eixirà a la llum tot. Ell, quan va eixir de la presó, que era un muntatge, ho veurem, ja se sabrà tot, ho veurem, però que ha fet molt per Aixàtiva, sí, molt. Sí. Ell dia que tot això era un complot per tirar-lo fora i tota la pesca i nosaltres tots ens ho creuíem. Però després ha resultat que ha sigut un fraude i està eixint tot el que està eixint i està sentant-nos molt mal. Perquè la veritat és que ha fet molt per Aixàtiva i ens dona pena el que està fent, el que ha fet, perquè no li feia falta fer el que ha fet. No li feia falta, no li feia falta. Ell és molt gran i no tenia per què fer el que ha fet.
El que ha fet ell en la Xàtiva ho faran pocs alcaldes, però pocs. Perquè ha fet molt, l'ha transformat tot a Xàtiva i ha fet moltes coses en Xàtiva. I com han dit els veïns de Xàtiva, Rus va fer molt pel poble i justament així tinguem una de les seues grans obres faraòniques, que és l'Arco del Triunfo de Constantino Rusino I, el constructor. Homenatge a Xàtiva i als lleons i a tots els rastafaris de la contorna. Portaré la playa y Xàtiva. Hòstia, pues no tens que poner camions de terra. L'estàtua d'Ixa també, un xanxullo, tot un xanxullo. Mira, aquella rotonda que n'hi ha allà dalt, en un any la van reformar 3 vegades. Perquè cada vegada que fa una reforma l'alcalde s'aporta una comissió. De cuanto más tengo, más. Sí, però si no sabrán clavar-los. On s'entén que un jornal hi tinga un Ferrari que val 100.000 pavos i un Porsche descapotable i un Mercedes. Això no és del jornal. Un negoci. Però si al barri no han fet res. Els diners que anaven destinats per a reformar el barri van desaparèixer. Ya fa anys, es aixina. Y a mí no me vale que un político haga muy buenas cosas por Játiva cuando está robando. Porque si robas no estás haciendo nada por tus ciudadanos. Claro, tu mira, això és l'entrada de Xàtiva. La vista de Xàtiva, mira. Això és normal. Això no és normal, això és una vergonya. Per la Blameda, cada dia netegen el parc, cada dia. Així trobes una papelera plena de runa i passa una setmana i està la mateixa papelera. No venen a netejar, així passen de tot. Quin creieu vosaltres que serà un càstig exemplar per a l'expresident de la Diputació? Presó, vamos, presó hasta que se li caiga el pèl. El que la fa ja que la pague i que tornen els diners ja a la presó. Igual que si jo faig alguna cosa, a mi me tancaran, en que aquest home, per molt que siga, també tenen que tancar-lo si ha fet alguna cosa, no? Alfonso tonto no és. Jo penso que ell estarà prou documentat i prou preparat per a defendre's. Que tornen el que deguen al poble. Jo dic que a tots els corruptes que ho paguen, que estan en la presó i que tornen els diners. A tots, però no els d'ara, a tots. Des de Felipe González paga sí. La llàstima és que per bona conducta enseguida estàs al carrer. Bueno, i que tornarà tot, però tot el que ha furtat en tots els cèntims. Jo de tota la vida soc de dretes, així és que... Per això tinc por ara de lo que mos acosta. Què opinen que serà de Xàtiva després de l'època de Rus? Esperem que la cosa sigui piana, o sigui, el que ha sigut. Estos que entran ara, si entren, faran sants als primers socialistes. O sigui que, si foren com els primers, encara. Per això veurem com queda. On hi ha que anar per a borrar-se de ser espanyol? Perquè és vergonyós ser espanyol. Si això és ser Espanya, on hi ha que borrar-se de ser espanyol? Perquè encara no m'ho crec. Encara no m'ho crec perquè és que ha fet, ja t'he dic, molt per Xàtiva i molt pel poble i mos dol molt recolzament per ell. Per la butxacada també és fet. Que per la butxacada també és fet. Ja ho sé, ja ho sé. Si és el que diuen. No és el que diuen, és de veres. És el que diuen. És de veres, però mira. O sigui, jo mentre no m'esguite molt a mi, no me cal fer molt, saps? Els espanyols tenen la gràcia esta de ser idiotes. Ho dic així, clar. Anem a veure, a mi me roba un tio i des de luego no vaig a votar-li. Si li votes a un tio que t'ha robat, això demostra que intel·lectualment n'hi ha molt analfabeto en Espanya. I no és perquè no sàpien llegir i escriure, és perquè no es donen compte de la cosa com va.